Reines de Copes, el Club Natació Sabadell de David Palma va proclamar un cop més campió de la Copa de la Reina a Terrassa en una disputa de final contra el Centre Natació Mataró, que es va tancar amb un marcador de 8-6. Les jugadores del club van consolidar la revenja esportiva després que l'any passat el trofeu caigués del cantó mataroní. Bueno, ha estat una final molt bonica de jugar, de veure, crec, i m'ho he passat molt bé. La veritat que orgullosa del meu equip, molt feliç per aconseguir aquest títol i bueno, hem plantejat la Copa amb moltes ganes, amb molta gana i bueno, ha sortit bé. Tot i el triomf final, l'assolim de Dani Ballar va complicar molt la vida a les waterpolistes de Palma, que van patir un tram de 12 minuts sense perforar la porteria rival. La millor jugadora d'Europa, Judit Forca, va anotar 3 dianes, com també ho va fer Bea Ortiz. El caràcter i els dos gols d'Helena Ruiz al moment decisiu del partit van ser determinants en la victòria, com la gran actuació sota els pals de Laura Ester, millor portera de la final. L'Astralpool va completar un torneig excel·lent. Divendres va desfer-se de Tenerife Cheide amb un contundent 25-5 i a les semifinals va deixar enrere el Mediterrani per 16-9. L'equip, que va comptar amb l'alè de molts aficionats i aficionades desplaçats, va disputar la seva 17a final de Copa consecutiva. N'ha guanyat 8 de les últimes 10 i ja acumula un total de 18 a les seves vitrines.